En el context del Saló Barcelona Moto a la Farga de l'Hospitalet, el Servei Català de Trànsit ha presentat la nova oferta de cursos gratuïts de conducció de motocicletes de 125 centímetres cúbics adreçats a alumnes a partir de 16 anys amb permís A1, que representa la continuïtat de les activitats que ja va desenvolupant el Servei Català de Trànsit als centres escolars mitjançant els parcs infantils de conducció segura de bicicletes i ciclomotors. És amb aquesta línia que hem considerat important fer un pas més en la formació dels alumnes i adaptar aquest tipus de formació que ens permet principalment donar consells amb una línia més formativa i de maniobrabilitat de la motocicleta a aquells nanos que ja tenen el carnet de conduir, que ja tenen una motocicleta i que per tant necessiten un pas més pel que respecta a la seva seguretat. Aquests joves són els primers en rebre aquests cursos que consten d'una part teòrica en la que es tracten conceptes com els factors de risc de la persona, el vehicle, l'entorn o les tècniques de conducció. A continuació, per mitjà de simuladors comproven els encerts i les errades que tenen durant la conducció d'una motocicleta. Aquest programa els acosta a situacions reals de conducció per carretera i ciutat. Per finalitzar el curs, les pràctiques venen a reforçar aspectes com la frenada, l'eslàlom, els controls del comandament o bé la postura i la mirada. En definitiva, la seguretat en la conducció d'aquesta mena de vehicles. Aquests cursos han de servir per potenciar que els joves tinguin les competències necessàries en educació per la mobilitat segures en motocicletes, que és un dels objectius del Pla de Seguretat Viària 2014-2016. Avui comencen, de fet avui és el primer dia i d'aquí fins al juny, que s'acaben les classes d'aquest curs 2013-2014, desenvoluparem 20 cursos en el qual volem arribar a un màxim de 200 alumnes que ja estan en aquesta condició de poder fer aquesta pràctica. Els cursos són impartits per especialistes i en espais habilitats per a la conducció de motocicletes i van adreçats a alumnes escolaritzats de secundària, batxillerat i cicles formatius.